Volem fer feina per i la raça, i la raça ja entén totes les disciplines. I com no pot ser, vull dir, la doma nostra, que és la doma menorquina, la trobàvem a faltar aquí dins i gent d'aquí ve de fora. El mateix espectacle de dissabte, ja ho deia fa un momentet, un temps es pagava, ara ja no s'apaga. Vull dir que és lliure, és gratuït per a tothom. No? Jo crec que tot això ajuda a que aquesta Fira sigui això, so, la mare de les Fires.